Estatal de Literatura. Una altra prova, no pas poc manifesta, de la força de caràcter d'en Pol. L'anomenada concessió a la meva persona del Premi Estatal de Literatura, la qual, segons van escriure els diaris de llavors, va acabar en un escàndol. El ministre que a la sala d'audiències del Ministeri va pronunciar una anomenada lloança de la meva persona no va dir en aquesta lloança, sinó rocades sobre la meva persona. I això perquè només s'havia llegit en diagonal allò que li havia anotat en un full un dels seus funcionaris per qüestions de literatura. Rocades com ara que jo havia escrit una novel·la sobre el Suzzi, cosa que, naturalment, no he fet mai. Malgrat que jo sempre he estat austríac, el ministre va afirmar que jo era holandès. Malgrat que jo no hi entenc gens, el ministre va afirmar que jo estava especialitzat en novel·les d'aventures. Diverses vegades va afirmar en la seva al·locució que jo era estranger i que estava a Àustria com a invitat. A mi, però, aquestes absurditats llegides en diagonal d'un full pel ministre no van irritar-me gens, ja que sabia perfectament que aquell pobre ximple procedent de l'Estíria, que abans de ser ministre havia estat secretari a Gras de la cambra local agrària i competent sobretot en qüestions referides a la cria de bestiar, no podia fer-hi més. El ministre, com tots els altres ministres sense excepció, portava la roqueria escrita a la cara. I això podia resultar repel·lent, però no irritant, i d'aquí que jo deixés passar sense més aquella lloança ministerial. Després, però, quan jo, a manera com qui diu de mostra d'agraïment pel premi, vaig fer una petita divagació filosòfica, no res, un parell de frases escrites en un paper a correcuita i a contracor junts abans de la concessió del premi, i en les quals no deia sinó que la persona humana és indigent i té per segura la mort, total, un discurs que no va durar més de 3 minuts... Doncs llavors, el ministre, que no havia entès gens el que jo havia dit, va saltar indignat del seu seient i va etzibar-me un cop de puny a la cara. Esbufegant de ràbia em va tractar de gos davant tots els presents i va abandonar la sala, no sense fer petar de tal manera la porta de vidre que aquesta es va trencar en 1000 bocins. Tothom a la sala d'audiències va saltar del seient i va mirar amb astorament com el ministre es precipitava en fora. Per un moment va regnar, com sol dir-se, un silenci absolut. En acabat va succeir el més curiós. Tota la concurrència, que jo no puc sinó qualificar de trepa d'oportunistes, se'n va anar corrent darrere el ministre, no sense abans adreçar-se a mi, no tan sols amb insults, sinó també amb punys closos. I me'n recordo molt bé jo dels punys closos que va mostrar-me el president del Senat Artístic, el senyor Hens, així com també de totes les altres demostracions honorífiques que em van ser tributades en aquell moment. Tota la concurrència, un parell de centenars de prebendats de l'art, però preferentment escriptors, és a dir, col·legues, com sol dir-se, i llur comitiva se'n van anar corrent rere el ministre. I em nego ara a enumerar els noms de tots els qui van anar-se'n corrent rere el ministre a través de l'esbocinada porta de vidre, perquè no tinc ganes, per una tal ridiculesa, d'anar a parar davant un tribunal. Però eren els més coneguts i els més famosos i els més acreditats els qui van precipitar-se'n fora de la sala d'audiències escala avall rere el ministre i els qui em van deixar tot sol a la sala d'audiències amb la persona de la meva vida, com si fos un leprós. Cap no va quedar-se amb mi i la persona de la meva vida. Tots van marxar cuitacorrents per davant el bufet parat per a ells, tots rere el ministre, llevat d'en Pol.
Ell va ser l'únic que va quedar-se amb mi i la companya de la meva vida, la persona de la meva vida, esgarrifats i alhora divertits de l'incident. Més tard, quan ja no podia ser-los perillós, uns quants, després d'haver desaparegut d'Antuvi, van gosar tornar enrere i esquitllar-se fins a la sala d'audiències, un petit grupet que a l'últim va aconsellar on calia anar a fi d'ofegar amb un àpat el ridícul incident. Anys després, en Pol i jo vam enumerar els noms dels qui llavors, en llur servil submissió a l'Estat i al Ministeri, se n'havien anat corrent darrere aquell estúpid ministre de l'Estíria, i de cadascun d'ells sabíem per què. L'endemà els diaris austríacs anaven plens del rebentaire Bernhard, que havia ofès el ministre, quan en realitat havia estat exactament a l'inrevés. El ministre havia ofès l'escriptor Bernhard. Però a l'estranger, en què hom no està supeditat als ministeris austríacs i als embolics de llurs subvencions, la notícia va ser comentada segons s'esqueia. Acceptar un premi és ja una perversitat, em va dir llavors el meu amic Pol. Però acceptar un premi estatal és la més grossa. Im wahrsten Sinne des Wortes. Sie sind ein glücklicher Mensch. Ich bin doch und doch glücklich. Von oben bis unten. Von der linken Hand bis zur rechten. Und das ist wie ein Kreuz. Und ich glaube, das ist das Schöne daran. Platonische Existenz. Der glückliche Mensch. Natürlich. Glauben Sie das nicht? Sind Sie kein gläubiger Mensch wie ich?